Es demanen 3 anys i mig a una persona per moure una tanca de plàstic. Això, que en una situació, anem a dir, normal, podria comportar com a molt una multa administrativa o potser un retret d'alguna gent de la Guàrdia Urbana que passés per allà i dir, tio, què fas? Aquí està comportant 3 anys i mig de presó. Això és la petició de la Fiscalia. Una... I de veritat, és que no tinc paraules per agrair tot aquest suport. Ja n'anirem sortint. Però això no s'acaba aquí. Totes les encausades, tots els encausats, tots els represaliats i represaliades, tota aquesta força que esteu aquí fent i aquest escalf i suport, també hem de continuar amb ells i elles, perquè la lluita no s'acaba aquí. Som moltes i no quedarà així. Hem de lluitar per l'absolució de totes. Moltes gràcies.